L'espai de recerca de feina és un espai on aquella persona que té l'objectiu professional definit i està en un moment per iniciar la seva recerca de manera activa i compromesa, pot disposar d'un espai on accedir a les ofertes que hi ha penjades a la web o a les diferents webs amb l'ajuda de personal qualificat, però a més on pot fer dinàmiques grupals amb persones que poden tenir més o menys afinitats pel mateix sector o que estan buscant ofertes similars, i a més el poden atendre de manera individual, o sigui, pot demanar un assessorament individual, una atenció individualitzada, que diem nosaltres, precisament per optimitzar aquesta recerca de feina.